preparat el Nadal, i és que s'acosten les festes tan esperades i, clar, tothom vol tindre casa ben preparada. Per exemple, acabem de veure productes com aquests per als arbres o fins i tot per a qualsevol prestatgeria de casa. Han d'estar presents en cada casa quan arriba el Nadal, i també no pot faltar la típica flor de Pasqua que s'assenyala també que arriba la festa de Nadal. Estem en Preparat Gandia. De nou, quan arriba el test de magasinat a l'Esafora, ens acostem a aquest espai de Fira Mercat Gandia, ubicada en la plaça Prado. I és que es va inaugurar ahir, i durant tot el cap de setmana, dissabte i diumenge, estaran les portes obertes. I així podem trobar de tot, ja ho han vist. Productes per a decorar, elements per a l'arbre de Nadal, la flor de Pasqua, i també, com no, així veiem. Són elements per al Belém, que el Belém també és una part fonamental quan arriba la festa de Nadal. I clar, n'hi ha per a tots els gustos, i n'hi ha diferents escenes. I voleu conèixer una miqueta, així, la dona que està al capdavant d'esta paradeta, hem preparat el Nadal. Bona vesprada. Bona vesprada. Com li diuen? Emília. Emília, veiem que així té la paradeta. Vostès són fabricants o venen? Fabricants. Fabricants. Nosaltres siguem fabricants. Quants anys fabricant aquestes casetes del Belém? Lo menos 50 anys. Ah, 50 anys. Suposo que haurà canviat molt la forma de preparar, de fer aquestes... O es manté la base? Es manté. El que passa és que cada volta fem més artícul i més bonico, el riu, les fontetes, les norietes, però tot el que és el plàstic, figures i tot això venen de Múrcia, que venen de tot, de bo, de més d'això, més econòmic. Sí, això anava a dir, perquè hi haurà varietat. Hi haurà de tots els estils, de tots els preus, que així el que uno busca ho troba. Sí, des d'un euro hasta... Hasta lo que vulguis. Sí, perquè n'hi ha barro i n'hi ha de tot, Això anava a dir, i de tot, perquè veiem, no sé si això és fusta, n'hi ha fang, corxo... Què és el que més demana la gent? La caseta en una panaderia, la fonteta, no sé, o de tot? De tot, el riu, la fonteta, tot, perquè tot és en el Belém, tot. I és que n'hi ha artículos molt, molt bonicos, perquè estan allò d'allà que és tan rebonico, que està tot... Les casetes... Claro, que és tot fet a mà, i en fi, no. I estem en el GMSI. En el GMSI estan vostès, m'ha dit, més de 50 anys, per tant, això és passió ja, el que tenen vostès. Nosaltres passió. En casa munten el Belém vostès? Sí. O allò de, en casa de l'herrero cuchillo de palo, o no? No, no, nosaltres Belém, però Belém, Belém. Sí, sí, Belém, Belém. Que no li falta de res? No, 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 de res, de res. Caganer també? Tot, principal. I una cosa, també hi ha molta gent que no és com vostè, per exemple, que munta tot el Belém, sinó que posa simplement el que és un naixement, com puga ser, aquest, que també hi ha qui vol simplement un naixement. Maquetes, que estan fetes les maquetes també, mira, maquetes, allà estan les maquetes, que estan fetes també. Mira, així estan les maquetes, mira. Sí. Veus, així n'hi ha una maqueta, ahí n'hi ha una altra, allà n'hi ha una altra, posa la maqueta i tenen el Belém en casa. I després, a condenació, ja van comprant-se tot l'altre. Però primer que tot és el naixement i la cova. L'escenari. L'escenari. I els reixos i tot. Una cosa, en quant a figuretes, veiem també que en quant a figuretes n'hi ha molts estils, de més tradicionals als més moderns, dels més senzillos... N'hi ha de tot, però el que més compren és lo de antes. És el que més lluís, no? El més bonic. Sí. I ara, i avui no ho tenim, però demà n'hi tindrem de barro, que encara no ho han portat avui, però demà ho tindrem perquè ho tenim allí, perquè nosaltres ara d'ací m'ho anem a València, al Mercat Colón. O sigui que no parem, van de mercat en mercat. No. I clar, ara, este mercat que és nou, s'estrena ara... S'estrena ara. No podien faltar ací. No podien faltar ací, era impossible. Perquè quan neixem a este... Este xic que mos porta... Els que organitzen, també... I mos havia mal no vindre. I a més, està tot el cap de setmana per davant. Demà, el dissabte, diumenge, o sigui, tot el cap de setmana. Tot el cap de setmana estan així, tot el cap de setmana, sí. Doncs molt bé. Veiem que té vostè una varietat... No veus allò que bonic. És que, i més coses que tenim, quasi no ho tenim tot. Però nosaltres tot el que tenim en Madrid és de mosatros. Madrid, tot el que n'hi ha a les casetes és de mosatros. Madrid no venen altra cosa només que el de nosaltres, perquè nosaltres estem tot l'any treballant per això, tot l'any. Quin gust trobar la gent com vostè. Ui, molt, de veres que sí. Molt bé, anem a continuar la fira. Enhorabona per aquesta paradeta. Gràcies.
Seguim nosaltres, en aquesta Fira Mercat, així en Gandia, en la plaça Prado, però són moltes paradetes que hi ha així. Per exemple, estan veient així darrere aquesta paradeta, que en parlar de Nadal també és parlar de regals i sobretot també decoració. Així veiem, Fundació Espurna, i tenim amb la seva responsable, Charo García. Charo, bona vesprada. Bona vesprada, com estem? Bueno, no podeu faltar en esta fira Prepara't el Nadal, perquè així teniu meravelles que són ideals per a fer un bon regalet i per a decorar en Nadal, no? Sí, la veritat és que tenim moltes cosetes i cada Nadal ens animem i fem un poquet més i fem des de trencadissos en motius navideños, els Reis Magos que estan en trencadís, que és el que ens coneix molta gent, no? Per el nostre trencadís. I després també els belens de ceràmica que estan fets allí en els tallers. Són ben moderns. Sí, sí, tenim velers molt moderns perquè així no poden elaborar-los ells, no? O sigui, perquè al final la nostra feina és fer algo que puguem dissenyar però que ho puguem fer totes les persones que estan amb nosaltres. I no podien faltar també el que són les pinyes, no?, com a element fonamental. De decoració, sí. Suposa que és tot un gust, no? Este combo que suposa tota l'activitat que feu, estos treballs, estos tallers en la Fundació Espurna, això anima a tota la família, no? Jo crec que sí, que ens anima. I quan te conviden a participar en una fira és poder traure tot el que fas allí, no? I això ja t'anima i ja tens un repte més per poder treballar i, bueno, doncs farem això, farem l'altre. I, bueno, i tot el món col·labora. Perfecte. Molt bé, Charo. Moltes gràcies. Animem a la gent que s'acosta des de cap de setmana per així, vale? Sí, però n'hi ha coses molt guapetes. Perfecte. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Seguim nosaltres celebrant de forma anticipada aquestes festes de Nadal, en este Prepara't el Nadal, així en la plaça Prado. Només han d'acostar-se durant tot el cap de setmana, perquè recorden que esta serà la primera de totes les fires que estan organitzades, que obrirà també diumenge, important. Diumenge també poden passar per aquesta fira de Prepara't el Nadal. Així hi ha de tot. Anem a conèixer, per exemple, així tenim manualitats, que són fantàstiques. Manualitats, que està així la seva responsable. Bona vesprada. Bona vesprada. Com el diuen? Alicia. Alicia, comenta'ns. Així tenim manualitats. Som una herència de l'antiga Centella. Sí. Vamos a començar allí. I res, pues, colla artesanal, molta manualitat, molta escaiola per a pintar, per a xiquets de comunions, belems, figures de Belém, o sea, des del Caganer hasta l'Àngel, estan ahí totes. Passem per ací, perquè veiem aquestes figures de yeso, que són, ací, per exemple, veiem ja una pintada, no? Comenta'ns. Sí. Posa aquest costat que ho vegi bé el nostre company. Sí. La veritat és que es queda una meravella i tenim totes els personatges, no? Sí, sí, així. En este, per exemple, estan tots, incluït l'Àngel i tot. I res, pues, cada un està pintat d'una manera, aquesta és una tècnica que es queda més fosca, que està més tradicional. Sí. Però ja el dic, després figuretes per anar muntant i tenim, o sigui, ja el dic. Així està, este és el Caganer, no? Anem a punxar-lo bé per darrere per comprovar que sí és el Caganer, està per pintar, però sí és el Caganer, no? La castanyeda, la lavandera, tot el que fa falta avui en dia. Quina cucaeta, no? Sí, són cucaetes. I vostè comentava que hi ha, clar, això és, el bo és comprar-ho, així en llis, i donar-li el color, i n'hi ha moltes tècniques per aprofitar-ho. Sí, hi ha moltes tècniques, perquè des de la tradicional, o aquí, per exemple, que després t'ha passat el medum de Judea per envellir, que és algo molt... Doncs també està este, que està fet en pinça i seca. N'hi ha moltes tècnics. Els pingüinets estan fets després en una pàtina blanca, això és... N'hi ha qui ve i el demana ja pintat o no? És més estrany, perquè normalment això la gent sol agradar-li pintar. Sí. I ara, cara al Nadal, venen moltes escoles, molts belemets, es pinten moltes cosetes. Mm. I qui té el belem, doncs sempre... Ampliar, exacte, aquest animalet, o aquesta la llavandera, o la castanyera, sempre... Sí. Pues, lluís, anar fent alguna coseta més. Perfecte, doncs a demostrar-ho tot i a lluir-ho durant tot el cap de setmana, que està així la paradeta. Gràcies. A vosaltres. Doncs pues, ja veuen, manualitats, en aquest cas manualitats Gandia, l'antiga Centella, que ens mostra el seu repertori de figures i de manualitats per al que són les festes de Nadal. Que la veritat, jo no sé, l'associació, anem per ací, perquè, bueno, esta paradeta és l'associació Belenista Gandia, que no podia faltar en esta fira Prepara't el Nadal,
però l'associació belenista Gandia no només té una paradeta, són moltes paradetes. Hem vist així una i així tenen diverses paradetes també de l'associació belenista, esta i la del costat. La veritat és que han fet un ampli desplegament l'associació belenista Gandia i així tenim a un dels responsables. Bona vesprada. Bona vesprada. Com li diuen? Francisco, voy a hablaros en valenciano, pues soy sí, muy churro. En castellano, puede hablar sin problema en castellano. Una pregunta, l'associació belenista Gandia, tenies que estar aquí en esta feria dedicada a las fechas a las que nos aproximamos. Era imposible no estar después de 16 años que llevamos haciendo el mercado, la fireta, que solemos decir de Nadal, porque siempre la hacemos para la inauguración del gran Belén Monumental en la Casa de la Marquesa, que será el sábado. Aquí tenéis de todo. He visto, bueno, allí tenemos diferentes figuras para que sea el Belén, y aquí también tenéis algunos elementos para decoración, por ejemplo, las típicas bolas para decorar el árbol de Navidad. Variedad, ¿no tenéis? Coméntanos un poco por aquí. Mira, por ejemplo, lo que es típico es el espumillón y las bolas de Navidad para montar el arbolito. Pues hay gustos y religiones, así que tenemos que tener de todo. Tenemos figuras de colección de otros países, que es ese rinconcito. Ajá. El Belén tradicional recortable de toda la vida, que por cierto es el primer premio nacional que de un compañero de Alcira. ¿Sí? Después están trabajos que pueden hacer los niños, pueden modelar cosas para estos juegos de aquí, ¿no? Sí. Después tenemos pues lo tradicional. Esto está hecho en corcho. Ajá. Para las casas que veréis el próximo día en el Belén de la Marquesa. Sí, sí. Con su tirador y todo. Entonces todo esto está hecho con corcho, está trabajado, después todo esto es artesanía, están hechas todo en madera. Esta se modeló hace 4 días para aquí, exclusivamente. El carro que no podía. Todo esto son esencia de un Belén. El Belén, las casitas, todo. Y esto es lo que le da un poquito de magia, que le da la expresión diaria del pueblo. Sí, que da un poquito más de realidad a cada una de las escenas del Belén. Entonces, ¿no? Aquí tenemos esto. Habéis hablado también con mi compañera con las casas tradicionales de toda la vida de los corchos. Las figuras que además, lo que quiero recalcar es que las figuras que ella vende de plástico son autóctonas, son de la tierra, no son de la China. Sí, hemos hablado con, no me acuerdo el nombre, que son del GMC. Meli. Entonces, comentado y apasionada. Sí, 50 años trabajando en ello. Sí, y es una fábrica, son fabricantes encima. El otro compañero, que también es artesanal, somos además autodidactas, no lo hacemos aquí todo. Es vivir la Navidad y la fiesta de los Reyes Magos, ¿no? Sí. Aquí en toda su fuerza y sobre todo, pues bueno, el resto de los compañeros ya veréis el sábado la inauguración del Belén del Palacio de la Marquesa, que es impresionante. Ahí es donde vais a ver la esencia. Y el trabajo que tiene, porque eso no es de un día o dos. Es todo el año y es vivirlo dentro de la casa, con la familia, con los amigos. Ya te digo, no entramos si uno es creyente o no es creyente, sino que lo lleves es la tradición. Yo lo llamo tradición. Y bueno, como habéis visto, es el primer año que se ha hecho este gran... esta fira Mercat y todo un acierto. Es la más grande que se ha hecho en Gandía, porque nosotros, he comentado, desde hace 16 años, aquí mismo, cuando solo eran columnas, pusimos unas maderas... Y hicimos el primer mercado de la Navidad. Y después pues ya hemos estado en la Escuela Espías, hemos estado en el paseo, vamos, hemos estado en muchos sitios y creo que hemos encontrado el sitio donde... Habéis vuelto a los orígenes. Sí, además es el origen. Sí, perfecto, pues nada, un placer, enhorabuena y a disfrutar lo que decimos, que está todo el fin de semana por delante, que la gente puede pasar porque esta es la primera feria que también abre domingo. Sí, porque además era muy especial, el concejal quería que los niños pudieran disfrutar, entonces un día más. Perfecto, muchas gracias. A vosotros. Pues ya saben, Fira Mercat Gandia dedicada a preparar el Nadal. Así pueden tomar de todo, claro. Así veiem, per exemple, el que són ornaments per a casa, amb els diferents arbres de Nadal. No podia faltar la flor de Pasqua. Així és que seguim disfrutant d'este Fira Mercat dedicat a la festa del Nadal. De fet, es diu Prepara't el Nadal. Clar, l'arbre de Nadal no podia faltar com a element ornamental en esta Fira Mercat Gandia en la plaça Prado dedicada al Nadal. Prepara't el Nadal. Ferran Martínez, regidor de Política Econòmica i Comerç de Gandia. De nou així i a preparar el Nadal, és el que toca, no? Efectivament, bona nit i benvinguts una altra vegada. No falteu a la cita. No. La veritat és que estem ja deixant-nos envoltar pel Nadal, no? Sí. Hem cantat villancicos ara i tot. La veritat és que
ha sigut una fira aquesta que ha sigut pràcticament improvisada. Sabeu que no estava prevista, sí. no està en el programa. Quedava una setmana que l'havíem reservat per cobrir imprevistos i vam decidir que valia la pena fer aquesta aposta. I jo crec, la veritat, és que estic feliçment sorprès perquè el resultat és magnífic. Jo dubte que hi hagi un espai a Gandia o a la comarca que pugues tu en un espai reduït trobar tots sí. aquells elements... Tota la varietat, efectivament, des dels tradicionals figuretes del Belém o de decoració dels arbres de Nadal fins a temes relatius a decoració de taules, elements de regals personalitzats, sí. de regals nadalencs, en fi, és una... flors, per suposat, en fi, és una mercat... que a més hi ha unes quantes coses molt originals. Jo de veritat sí. recomano a la gent que es pegui una volteta per ací pel Prado de Gandia perquè val la pena, no? Sí. A més, en aquest cas obrim també el diumenge. Ahí anava la segona pregunta. Sí, sí, obrim com en l'horari habitual, avui i demà, avui fins a les 9, demà... Sí, durant tot el cap de setmana, i és la primera fira que obri diumenge. Efectivament. Això és que la gent ho demana i n'hi ha necessitat d'obrir el diumenge. Sí, sí, no, la veritat és que quan vam, clar, ja, les fires que teníem ja compromeses i comunicades ja no podien canviar l'horari, però en la primera oportunitat que hem tingut, que ha sigut aquesta, que ha sigut nova, que l'hem incorporat a última hora, pues ja hem volgut aprofitar el nou format d'este d'aprofitament del diumenge, que la gent, com dius tu, ho demana de forma sí. insistent, a més. Ferran, una pregunta més personal. Com decora vostè a casa? Primer l'arbre també és de Belén o és d'omplir casa de llumetes o és més limitat? Sí, jo per la vergonya meva és la meva parella la que ho decora, la meva dona. Però sí que és cert, jo soc més d'arbre que de Belén. I tampoc de massa barroc, però sí, la veritat és que a casa es nota el Nadal. S'ha de notar, encara que siga de forma mínima, però s'ha de notar que arriba el Nadal. Efectivament, i això que hi ha les festes grans i tal, però l'arbre està plantat i la casa decorada tots els Nadals. I enguany no serà una excepció, imagina't. Perfecte. La visita obligada és així, a esta fira, durant tot el cap de setmana, i així, si no tenies pensat col·locar tal cosa, la col·locaràs, perquè així la veritat és que l'ambient de Nadal t'envaïs i dona gust comprar. Dius, toca, això tan mono, doncs m'ho porta a casa. Sí. I així carregues. Jo, de veritat, no és per fer-me autopropaganda, però ara acabo de veure unes coses que vaig a comprar, és a dir, no ho tenia previst i que m'ha arribat a sorprendre algunes coses que són francament originals. Perfecte. Bueno, Ferran Martí, deixem que continuï disfrutant d'esta fira que acaba d'obrir i convidem a la gent que s'acosti durant tot el cap de setmana, inclòs el diumenge, important, inclòs el diumenge obert esta fira Mercat Gandia, preparat en Nadal. Ferran, a disfrutar d'esta fira i ja parlem de la següent. Ja parlem la propera. Vinga, gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres, pues, ja sabem, així, en este espai cobert de la plaça del Prado, podem disfrutar d'esta fira Mercat Gandia, una nova edició dedicada a les festes de Nadal, preparat en Nadal. Nosaltres posem el punt i final convidant-los, animant-los a que s'acosten dissabte o diumenge i també avui divendres durant tot el dia a aquest espai. Però no està per res més, que passen un bon cap de setmana i ja saben, a començar a preparar el Nadal. Espai patrocinat per Llibreria Ambra. Molt bon dia, sóc Natacha Granero i avui vos vaig a parlar d'un llibre des de la Biblioteca del Grau, que és on treballa a les biblioteques de Gandia. El llibre del que vaig a parlar-vos avui és un conte de fades. Un conte de fades reescrit per Emily Winfield, que s'anomena Nieve i Rosa. Nieve i Rosa és la història de dos germanes que, junt amb la seva mare, han caigut en desgràcia quan son pare desapareix misteriosament i passen de viure en una casa noble i amb totes les seues comoditats a una cabanya enmig del bosc. Aquesta història vos sona? Bé, aquesta història està basada en un conte dels germans Grimm
que s'anomena Blanca Nieve i Roja Flor, o també podem trobar sota el títol de Blanca Nieve i Rosa Roja, val? Té diverses accepcions el títol, i tal vegada és un dels contes més desconeguts dels germans Grimm. Recordem que els germans Grimm, foren els precursors, allà pel segle XIX, de la recollida dels contes de tradició oral, que posteriorment ells van posar per escrit i han arribat fins als nostres dies. Com hem dit, aquesta és una de les obres més desconegudes, tal vegada, dels germans Grimm, però ja sabem que d'ells podem trobar clàssics com són La Bella Dorment, Rumpelstiltskin, Hansel i Gretel, La Rapunzel i un llarguíssim etcètera. Blancanieve, aquesta, com he dit abans, és una obra reescrita per Emily Winsfield Martin, que quan ella era menuda li encantaven els contes de fades i li van llegir una vegada, li van llegir els seus pares el conte de Blancanieve i Rosa Roja i es va quedar enxissada fins a avui dia, que és quan ha tret aquesta obra i de la que podem gaudir. Aquesta és una obra preciosa que recull la història de les dues germanes i, a més, la dota de personalitat, li dona el seu tret personal, el seu tret propi. I en aquesta història prima principalment el vincle, el fort vincle que hi ha entre les dues germanes i la força de l'amistat. Si observem l'interior del llibre, a part de la història escrita, veurem que està bellament il·lustrada per la mateixa escriptora amb aquarel·les que doten calidesa al text i, com veiem, mantenen unes traçades soltes que incrementen la lluentor dels seus colors. Si voleu, vos ensenye alguna altra aquarel·la. La veritat és que és tot un gust, un plaer per als nostres sentits. Un apunt. Quan estava llegint el llibre, vaig veure que parlava, anomenava a la biblioteca, com aquest lloc càlid on pots trobar les teues lectures. A Rosa li encantava estar en la biblioteca de la seua primera casa, que tenia una biblioteca impressionant. Però quan ja viuen en el bosc, un dia que van passejant es troben també amb una altra biblioteca, però és una biblioteca ben diferent. És una biblioteca que presta històries a través dels seus objectes. Si m'ho permetiu, vaig a llegir-vos un parell de... una sèrie de xicotets paràgrafs al voltant d'això, perquè me resulta molt curiós i m'encanta. La bibliotecària no la siguió, però les dijo desde abajo: tomaos el tiempo que necesitéis. Yo estaré en mi despacho. La escalera estaba flanqueada a un brazo de distancia por intrincadas estanterías. A medida que iban subiendo, crecía el desconcierto de las niñas, pues en las baldas no había libro alguno. En su lugar, ocupando cada uno de los rincones, expuestos en cajas, embutidos en botellas de cristal, había cientos, tal vez miles, de objetos diminutos. Todas las cosas llevaban una etiqueta escrita a mano con la misma caligrafía ampulosa que habían visto en el cartel de la entrada. Un trozo de coral, una pluma moteada, un pedazo de terciopelo, una grulla de papel, un hueso finísimo y un largo etcétera. Nieve se aclaró la garganta y, agarrándose a los barrotes de la escalera, dijo mirando hacia abajo, «No pretendo ser descortés. ¿No se suponía que esto era una biblioteca?» «Querida, es que es una biblioteca». La bibliotecaria preguntó: ¿qué contiene una biblioteca? Y Nieve respondió: un montón de libros. Respuesta incorrecta. Contiene un montón de historias. Las niñas alzaron la cabeza para contemplar aquellas estanterías repletas de objetos diminutos. Rosa apartó a la cabra de su trenza.
Pues resulta que yo aquí tengo historias para el resto de vuestros días. Historias fascinantes, raras, comedias, tragedias. Mi biblioteca está repleta de historias. Un apunt. Aquesta obra ha estat editada per Errata Natura. És una editorial jove, va veure la llum en l'any 2008. I com ningú s'ha atrevit a publicar allò que ningú s'atrevia. Llibres estranys, llibres que no ens deixen desapercebuts, llibres que ens fan redescobrir i conèixer més enllà dels bestsellers. Si ets fan dels contes de fada, aquesta és la teua història. Gràcies. Llibreria Ambra ha patrocinat aquest espai. A l'hora de treballar en el magazín de Telesafor, continuem tenint molt clar que la imatge és més que important. Per això nosaltres continuem apostant per la confiança del grup Dimendi. Les botigues, ja saben, Dimendi i Telecinco. Així, al carrer Major número 34. Per exemple, així en Dimendi poden trobar les millors marques en exclusiva. Per exemple, Guess, Antoni Morato, Lacoste, Tommy Jeans i Marciano. Així van a rebre atenció professional i personalitzada. Així trobaran allò que millor els queda en aquesta atenció professional. Però que teniu molt clar quina és la prenda que voleu, si no la teniu així físicament en Dimendi, la demanen i la teniu així en qüestió de dies. De qualsevol marca, Guess, Antoni Morato, Lacoste, Tommy Jeans i Marciano. Però això no és tot. Per a fer-te les compres còmodes i fàcils a l'hora de realitzar la teua compra, et facilitaran un tiquet per a tindre l'aparcament gratuït en els parquis subterranis de Centre Històric i Prado. Ja saps que vols estar a l'última en moda, vols una atenció professional i seriosa, així la tindràs en les botigues del grup Dimendi, Dimendi Telecinco, carrer Major, número 34, de Gandia.